pacient de 33 anys que consulta per disfonia hiperquinètica a causa de nòduls incipients a les cordes vocals. Aquesta situació afecta el seu dia a dia, ja que sol quedar-se sense veu després de donar classe, després d'un esdeveniment social, algun viatge, etc. També indica que li costa coordinar la respiració a l'hora de parlar. Utilitza la seva veu de forma professional, ja que és docent, així que moltes vegades el problema vocal limita el seu ús en l'àmbit laboral, afectant-la també a nivell personal. En aquest vídeo es pot observar l'entrevista inicial amb la pacient, on es recullen dades que ens serviran per poder conèixer més profundament el cas i realitzar una posterior intervenció individualitzada i centrada en les necessitats del pacient. Conta'm un poc, quin és el motiu de la teva consulta? Doncs en els últims mesos he anat veient com em perdia la veu. Sobretot en moments de molt estrès o de molta ansietat, em quedava sense veu i bueno, he tingut diverses etapes de disfonia. I treballo amb xiquets, és a dir, la veu és la meva estratègia de treball, la meva eina, i dono classes a la facultat, per tant, sense veu no puc fer res. D'acord. Vale. Tens antecedents familiars amb patologia vocal? El meu germà de xicotet sí que va tindre una disfonia, de fet va estar tractat, i bueno, a casa la meva mare es sol quedar disfònica, però és veritat que no tant com jo, ni de forma tan seguida. Tens algun tipus d'intolerància o d'al·lèrgia? En principi no. Sembla que pot ser que em senti una miqueta mal la fructosa, que estic regulant amb la dieta. Però notes que aquesta intolerància té algun efecte? Una de les coses que vaig notar durant aquest procés d'agafar una disfonia i una altra va ser que bueno, quan em van fer la prova en l'otorrino em va veure una mica de reflux. Jo no el noto com a tal, però sembla que sobretot quan me'n vaig a dormir apareix. D'acord. I estàs anant a un dietista, nutricionista? Exacte, que estic seguint una dieta una miqueta amb molt poca fructosa i amb uns sopars molt lleugers per a no provocar el reflux. Vale. Amb freqüència pateixes faringitis, laringitis? No, amb excés. No, ara he acabat de passar un procés perquè hagués passat la grip i una faringitis. Però normalment una cada hivern, com a molt. Si això és molt freqüent, no ho sé. I sol anar lligat a patologia vocal? Sí, a després tindre una miqueta de disfonia. Has tingut alguna intervenció quirúrgica amb una intubació recent? Recent no, però sí que he tingut en dues ocasions. Vale. Quan va ser? Fa uns anys, fa 10 anys i mig o més. Vale. I després d'aquesta operació vas tindre algun... Jo no ho recordo, però clar, que fa molts anys. Actualment estàs seguint algun tractament farmacològic? No, ara no. Fumes, beus alcohol, no. Pateixes diabetes, hipertensió arterial, problemes respiratoris, cardíacs... No. Res. Molt bé. Me lliure. Abans m'has comentat així un poc per damunt que treballes amb xiquets. Dis-me quin és l'ús que fas de la teva veu al treball. Doncs treballo amb xiquets amb diversitat funcional i clar, utilitzo la veu per a donar instruccions, per a parlar amb ells, per a jugar. Realment és una eina molt important i després a banda dono classes a la facultat on clar, si no puc parlar és complicat explicar. I parles durant molt de temps? Durant la meva jornada a l'hospital, al centre on treballen els xiquets, entre a les 9 i acabé sobre les 2. I després per la vesprada, depèn del quatrimestre, doncs aquest quatrimestre, per exemple, pràcticament totes les setmanes entre 3 i 6 hores de docència. Què quantitat d'aigua sols beure al dia? Prou. Intento portar la botella ara i intento beure, crec que 2 litres segurs. Vius o treballes en un lloc on hi ha molt de fum? No, però sí que... Molt de soroll? Sí que hi ha al centre on treballa, sí que hi ha molts xiquets, per tant hi ha prou de soroll i l'ambient és molt sec perquè, sobretot en els mesos d'hivern, perquè és un hospital i les calefaccions estan prou elevades. Com descriuries la teva activitat vocal extralaboral, fora de... Excessiva. Parle molt. Conta'm un poc.
m'agrada molt parlar i opinar. I bueno, soc intensa, que dic jo. I quan defenc algo, defenc amb molta intensitat i això fa que la meva veu patisca molt. Ho estic intentant millorar. Sí, però com descriuries una conversa en algú que fa temps que no veus? O si estàs a un bar on hi ha molt de soroll, com descriuries? Als bars, per exemple, o als llocs que hi ha molt de soroll, sí que des que tinc tots aquests problemes procuro no parlar tant, per exemple. Però bueno, normalment quan estic a casa o estic amb algú que estic molt còmoda, sol llevar jo les converses, per tant, parlo molt. Des de quan notes que la teua veu està així? Des de quan presentes la disfonia? Sempre he tingut processos, però bueno, sempre s'associaven a un cada setmana que ha sortit molt o un període de vacances o coses així. Ara porto aproximadament un any amb disfonies recurrents, que totes van vindre arrel d'una faringitis. I com va ser l'aparició de les molèsties en la veu? Sobretot ho vaig començar a notar a final del curs passat, juny-juliol, que evidentment donant classe a la facultat i treballant tant xiquets, doncs, són mesos on hi ha molt d'estrès i bueno, és que em quedava sense veu. No podia seguir una conversa, no podia contar un conte, no podia fer el meu dia a dia. I bé, vaig anar a Otorrino i em van veure tot el que tenia, una mica. Què va dir l'Otorrino? L'Otorrino em va dir en aquell moment que tenia un petit hiatus, que tenia un edema i la corda vocal esquerra, sobretot, molt irritada. I, bueno, i el tema del reflux, que semblava que havia una mica de reflux. La teua veu empitjorà des que han començat els problemes? Van haver moments, allò va ser sobre juny, i sí que van haver moments de l'estiu que van ser prou complicats, també vaig tenir una pèrdua personal i va ser, també em va afectar a la veu, però depèn sobretot del ritme que porto. Com descriuries la teua veu al llarg del dia? El matí quan t'alces, durant el matí, per la vesprada nit... Durant el matí, fins que, diguem, calfa la meva veu, està una mica com adormilada, no? Li costa. Ja en el moment que acabo de dejunar, he begut aigua, encara que m'he despertat una mica, la meva veu comença a estar més o menys normal. Al llarg del matí, depenent una mica de quins xiquets tinc, o de si estic ben asseguda, o de si no, o d'on he treballat, perd més la veu o no. I les vesprades que dono classe acabo fatigada. Notes si la teua veu està pitjor pel matí o per la nit? Si he tingut un dia, com l'he descrit ara, intens, per la nit estic pitjor. Però si no tens... Si no tinc un dia amb molta classe, amb molta docència, el pitjor moment és el matí. Fins que, diguem que... Notes si la teua veu millora amb repòs vocal? Sí, sí. Note que amb el repòs i bevent molta aigua, aconseguís que després la veu tinga una melodia més agradable, ja. No estigui tan trencada. Va. Però ho notes a nivell... Ho noté jo i ho noten. Ah, val. Sí. Vull dir que no el sents fatigada, no, que no clar. Tens molèstia, d'acord. És que sí que és veritat que quan parlo molt o dono moltes classes, al final del dia pues, tinc una petita molèstia, em fa dolor, o la note molt fatigada. Has dit abans que has tingut diferents episodis de disfonia al llarg d'uns quants anys. Quan va començar... A veure, jo sempre he recordat, o sempre recorde que en algun moment estic disfònica. I de fet, parlant amb els amics ara, després de tot aquest procés llarg, un amic em deia, bueno, sempre has tingut la veu una mica així, no? Com que sempre em recorda una mica disfònica. Clar, jo no ho tenia tan present, però sí que és cert que, no sé, quan anava de petita de viatge a la neu o a una granja escola, sempre tornava disfònica.
Que tenies molta facilitat per... Sí. Val. Perquè parli molt. Has arribat a tindre afonia? Alguna vegada, però igual una vegada a la meva vida. És la primera vegada que assistixes a logopèdia per el problema vocal? Sí, no havia vingut mai. Mai te ho havies plantejat? Has no. pensat que... Per no. què vas decidir assistir a logopèdia? Bueno, perquè treballo amb logopedes i ja em van dir has d'anar a la logopèdia i també l'otorrino em va recomanar fer rehabilitació. Aquesta situació afecta el teu dia a dia? Ara que estic una mica millor, no, però en els moments que he estat prou disfònica, sí, perquè, com he dit, m'agrada molt parlar, participar, contar, i el no poder entrar en una conversa o no poder explicar tot el que volia, per a mi ha sigut un procés dur. Val. Actualment presentes símptomes com tos, carraspeig, ronquera... Intente no carraspejar i fer tos, però sí. Notes si aquests símptomes milloren o empitjoren al llarg de... Del dia. Del dia? Bueno, en algun moment del dia o en alguna època de l'any en concret? Jo crec que ara, que porte... Bueno, al principi de l'any ha sigut molt actiu, evidentment la meva veu s'ha ressentit una mica i sí que... Jo crec que sobretot al matí, quan m'aixec pel matí, fins que potser no arribi al treball, que ja estic més activa, és quan més noto. Aixa carraspera o aixa petita tos. Però desapareix després sí, d'estar un... Una estona, sí. O de beure aigua, o sortir al carrer, o... Sí. Et notes la veu cansada després d'estar parlant una estona? Sí, sobretot quan acabo de donar classe. Hi ha dies que menys, hi ha dies que més, però normalment sí. Sobretot et passa quan acabes de donar classe, no et passa en altres moments del dia? En l'hospital em passa de vegades. I quines vegades et sol passar? Quan les sessions han sigut molt, molt dures amb un xiquet o perquè ha tingut, per exemple, si hi ha moltes rabietes i jo he de reconduir, clar, són moments tensos, al final, vulguis o no, o alces més la veu del que toca o intentes reconduir molta estona i sí que no te la veu cansada i que vaig perdent-la, diguem. I després d'una estona... Torna. Normalment torna. Per exemple, també ho noto per el que estic pensant per la nit. Quan acompanyo el meu fill a contar-li el conte, en aquest moment hi ha vegades, depenent de la postura o de com estiga o del dia, que em falla la veu, però després tal vegada continuo parlant amb el meu home fins que em vaig a dormir i la veu l'ha recuperat. Hi ha moments del dia en què... Val. I en el moment en què estic nerviosa, més. Això també. Les emocions alteren sí. la teva veu. Molt. Sents dolor al parlar? Normalment no. Si el dia a l'hospital ha sigut molt actiu a nivell vocal i després a la vesprada tinc classe, sí que l'última sessió, per exemple, noto una miqueta de dolor. Però no és l'habitual. Sols tindré ardor? No. Sents tensió al coll quan parles? Sí. Intenté controlar-la, però sí. Ara, a continuació, passarem a fer una espirometria, d'acord? El que has de fer ara és agafar aire de forma profunda, d'acord? I expulsar-lo amb força fins que et quedes sense aire. Ho repetirem tres vegades. Val. Ara vaig a demanar-te que agafes aire profundament i expulses
amb una S sorda. Vale. Val? Ho repetiré en tres voltes, quan vulguis. Y la última. Muy bien. Ahora anem a hacer el mateix, pero con una S sonora. Vale. Altra volta. Ara anem a gravar la veu. Vale. Ara vull que em contes molt breument el problema vocal. ¿Vale? Vale. Cuando yo diga. Doncs tot va començar farà aproximadament un any, que vaig començar en moltes disfonies recurrents, encara que sempre he tingut processos de disfonia quan tenia una activitat o un cap de setmana molt actiu. Ara vull que comptes fins a 25. 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23, 24 i 25. I ara vull que em digues l'expressió hoy hace sol allargant la A. Hoy hace sol. ¿Algo así? Sí. Ara vull que digues els dies de la setmana en castellà una volta i a la segona volta m'allargues la primera E de jueves. Vale. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Ara vull que llisgues aquest text. Vale. Si vols, tinc un poc més elevat per, sí, per la postura. Vale. Ara, quan et diga, llitges en veu alta aquest text, val? Vale. El lobo, viejo, desdentado, cano, despeluchado, desmedrado, enfermo, cansado un día de vivir y de hambrear, sintió llegada para él la hora de reclinar finalmente la cabeza en el regazo del Creador. Noche y día caminó por cada vez más extraviados andurriales, cada vez más arriesgadas serranías, más empinadas y vertiginosas cuestas, hasta donde el vaporoso rugir del huracán en las talladas cresterías de hielo se troncaba de pronto, como voz sofocada entre algodones. Al entrar en la espesa cúpula de niebla, en el blanco silencio de la cumbre eterna. Molt bé. Ara vull que comptes fins al número 10 amb la màxima intensitat possible. Vale. En intensitat. La màxima intensitat que puguis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara has de fer una E amb la mínima intensitat possible. Ara el mateix, però a màxima intensitat. Eh...
vull que em digues una A que dure tot el màxim que pugues. A... Anem a fer-ho dos voltes més. Altra volta. A... Altra volta. A... Anem a fer una S sorda. Altra volta. Y era una esa sonora. Ahora voy que enfases un glissando ascendent con la A. Y era descendent, del lo más agut al más greu. Farem el mateix. Pero en buena U. Vale. Y descendente. Ahora el que voy que haces, María, es que emplenes a que es cuestionario subjetivo sobre la teoría. Vale. El cero es normal y el. Vale. Ya voy a decir. El Voice Handicap Index o Índex d'Incapacitat Vocal és un qüestionari subjectiu amb la finalitat de quantificar l'impacte que un trastorn vocal té en la capacitat vocal d'un pacient. El Voice Handicap Index conté 30 ítems organitzats en tres grups denominats subescala física, subescala funcional i subescala emocional. La severitat de la disfonia es quantificarà mitjançant una escala de 4 punts, on 0 farà referència a l'ausència de problema vocal o veu normal, 1 disfonia lleu, 2. Disfonia moderada i 3. Disfonia severa. És un qüestionari molt versàtil i fàcil de completar. També existeix la versió reduïda d'aquest, el qual compta amb 10 ítems. Ara t'enduràs a casa aquestes pautes d'higiene vocal que has de tindre en compte per fer un bon ús de la teua veu. Vale. D'acord? Pues molt bé. Evite parlar de manera prolongada a llarga distància i en l'exterior. Evite hàbits com gargamellejar, parlar amb una respiració insuficient, parlar amb un to de veu greu i monòton, cridar fort, etc. Evite parlar en entorns amb soroll excessiu o ventilació insuficient. Evite els canvis bruscos de temperatura. Humidifique l'ambient quan hi hagi excés de calefacció o aire condicionat. No parle durant un esforç físic, la pràctica d'un esport, en situacions d'episodis catarrals, etc. Durant la respiració en repòs, procure agafar aire pel nas i no per la boca. La respiració oral produeix deshidratació de les vies respiratòries. No utilitze la seva veu quan la note tensa. Potencia una respiració costodiafragmàtica coordinada. No expose la seva veu a una contaminació excessiva i a productes deshidratants. Fum de cigarrets, fums químics, alcohol, cafeïna, aire sec, etc. Evite el xiu-xiueig. Prenga 2 litres d'aigua diaris per a hidratar les mucoses. Per a una hidratació més directa, realitzar bafs amb aigua calenta. Procurar no ingerir líquids ni massa freds ni massa calents. Alentir la velocitat del discurs i parlar de forma pausada. Pues molt bé, María. Ens veiem prompte. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.